Molt bé, l'última intervenció serà de la Montse Pont, és professora de molts de llengua i literatura i parlarà sobre la seva l'última vessant del Ramon Turull, l'última vitalment, que era com a poeta. Endavant, Montse. Disculpeu, però necessito aixecar per expressar el que us vull fer arribar. Una vegada més, benvinguts a aquest acte d'homenatge a Ramon Turull, promotor cultural, comunicador nat, divulgador infatigable. El ventall de la seva obra, com acabem d'escoltar, és molt ampli. Una vessant no hi podia faltar, la poesia. L'obra poètica és suficient representativa de la seva vida. Sempre que tinc a les mans un llibre, m'agrada mirar la portada, fullejar-lo, el tipus de lletra, la textura, les il·lustracions, inclús el color. Avui també ho heu fet. Inspirat amb la visita turística que escriu Agustí Duran i Sempere, Ramon Turull escriu el poemari Petit poema de Cervera. I crida l'atenció al llegir al primer lloc la paraula petit. I resulta que no és petit, és un gran poemari. El poeta, amb la seva creativitat, converteix Cervera i la seva gent en poema. El jo poètic queda en un segon pla. Els protagonistes sempre són els altres, el record de les persones i l'entorn que sap humanitzar. Com ell mateix diu, la seva poesia és un viatge poètic, però conduït per paraules, que l'estrenarà amb recursos literaris i que il·lustraran tot el que desitja el poeta. Així, buscarà, per exemple, la comparació d'aquest viatge per Cervera com un gerro de cristall, on hi podran deixar una branca o una flor els nostres millors poetes. Crec que és ell mateix el que es converteix en aquest gerro on poetes com Rosa Fabregat o Josep Solsona o Jaume Ferran, entre molts d'altres, hi deixaran la seva blanca flor, la seva poesia. A més, té una visió de futur perquè pense amb els nous poetes que neixeran. Avui n'és una mostra el seu net Narcís, l'Isabel Valverde, el Ferran Orovich, l'Eva Rauret, l'Ester Brascó, entre molts d'altres. Utilitza mètriques i ritmes poc complicats. Hi trobem octosíl·labs, endecasíl·labs, quartets, sonets, i no es desmarca mai del cànon normatiu. Encapçala la primera part d'aquest poemari una paraula que té la seva màgia, retalls. I tothom, en aquest moment, fora de context, podem pensar en una foto feta a trossos, els retalls d'un diari, els del vestit o del drap que trenco. Però aquí els retalls són de la vida mateixa i els converteix en poesia. En el poema, per exemple, La pèrgola, que tots el coneixem, hi ha un moment que diu: tot el passat de la part de llevant de Cervera s'hi contempla i s'hi albira. Des de Santa Maria, anant baixant pel raïm de les cases que s'hi mira. Quina imatge metafòrica més maca, la del raïm, visual i, a més, il·lustrativa de la nostra terra. M'encanta, per exemple, el poema Plaça Major i la bonica comparació que troba. Fet de porxos i de cases, ets com un ample cistell. L'artesania dels segles, el teu vímet, ha anat fent. Ample cistell on s'entonen des de l'alt campanar els batecs.
com ressons de bronze nou, com gotes de so calent, grans de raïm madurat, sota el sol i sota el vent. El campanar, pel Ramon Turull, és l'emissora i les campanes, l'emissora de Cervera, clar, és l'emissora de la vida, i les campanes són aus. Però quines aus? Més abans, com aus de bronze, volaven la ciutat, per tota la ciutat, la nova dels nostres morts, l'alegria de la festa, el perill, la tempestat. I entén la política com a sinònim de servei i no com a afany de poder. I en el poema que titula Els 5 sentits escriu: de Cervera, regidor, escolta la veu del poble. Sigui el teu pensament noble, generós i emprenedor. Per damunt de tota cosa, mira el bé de tothom, la finalitat i el com, segons el bon seny disposa. Ramon Turull, essencialment cerverí, és un home creient, devot del Crist de Sant Antoni. Ens recorda que tots els poetes de Cervera l'han cantat. Admira els continents de Santa Maria, de Sant Joan, de Sant Pere el Gros. Creu en la vida, certament, però també hi trobem present la mort. I aquí sí que és el protagonista del seu jo poètic. Mort. Et voldria com mor el vent, ric d'horitzó, sense queixa, sense turment, i així va morir. Introdueix en la segona part del llibre Petit poema de Cervera una altra màgica paraula, volves. I al moment pensem en els flocs de neu i els veiem, però desapareixen a l'instant. I aquí, en el poemari, estan connotades aquestes volves. Són volves de temps que no es fon, que és real. La festa major, els grallers, els reis, la boira, tots sants, pastorets i molts d'altres. Són volves que no es desfan, com per exemple el que titula Les completes. Què és tanta gent a la parròquia que omplen els bancs i els banquets? No ho tens present? Són dia 5. No te'n recordes? Són les completes. Això és una volva. Un dels poemes que vull ressaltar és el que titula Residència. En aquest moment estan de moda, n'han parlat molt, han passat moltes coses, però fixeu-vos com escriu. I l'he escollit per la seva harmonia, pel seu contingut i perquè també m'ha portat al record de la Paquita, la seva esposa. Aquí no es dona el crit, la veu crispada. De la conversa, el to sempre és suau. El silenci, com música molt fina, senya la casa amb dolça pau. Prou entenen amb Déu dintre les venes, de tendresa amb un bri sobre la taula. Per verdejar les hores cal només un gest franc, un somriure, una paraula. 2 paraules sobre la glosa poètica de la festa de Sant Magí que titula Repicons. Altra vegada juga amb la paraula. No un repic, un repicó. Està totalment connotada. És un cant a la tradicional festa de Sant Magí,
Cada repicó és un protagonista de la festa. La campana, la missa primera, el càntir, la cova, les coques i també les persones, com per exemple Jeroni Solsona. El breu poema que he escollit es titula Els quatre ciris. Són 2 quartets octosíl·labs en el que 4 ciris són els protagonistes de la conversa especial que s'estableix entre ells i que són 4 records seus. I diu així: a mi m'ha dut una vella, a mi m'ha dut un infant, a mi doncs una parella, a mi un home bastant gran. Amb blanc llenguatge de cera, amb blau llenguatge de fum, hi ha cap al tard d'aquesta era una conversa de llum. I acabo dedicant un breu poema a Ramon Turull, que vaig escriure una nit de molta xafogor, no podia dormir, només m'acompanyava la lluna. I es titula així: Guspires de paraules. Finestra oberta, olor de pluja, sons, paraules, sintagmes, articles, nadó, segarra, cervera, fets que són records, records que són vida. I la música continua sonant. Montse Pont, moltes gràcies.